Imaginació, traça i fang. Aquests són els elements imprescindibles per crear figures d'aquest material. Quan a la imaginació els nens tenen excedents, la traça l'adquireixen ràpidament, si no sempre estan els pares per donar un cop de mà. I el fang el proporcionava al museu. I a més, el temps acompanyava. Així doncs, tot estava a favor per gaudir d'una bona tarda de modelatge de fang. Les mans i petits estris de plàstic eren les eines per crear gran diversitat de figures. Tot i la originalitat de totes i cadascuna d'elles, la més recurrent va ser el típic recipient o gerra de fang. Això sí, cada una amb un toc personal i amb una signatura d'artista. Les bates, les mans i les taules quedaven de color marró després de la creació dels petits artistes. Acabada l'estona de modelatge i a l'espera de que les figures es sequessin, va ser el torn de rentar-se les mans i gaudir d'un bon berenar. Coca i sucs per acabar d'arrodonir la tarda.